Premià de Mar és un poble amb molts encants, com el passatge Maria Aurelia Capmany, un carrer amagat darrere el poliesportiu vora mar. La primera impressió que tindràs d'aquest carrer serà que és bastant curt, però ample. També que és molt monocromàtic i hi ha poca varietat de color. En primer lloc, a l'esquerra del carrer, s'aprecien una sèrie de cases modernes, enganxades una al costat de l'altra. Són de colors bastant neutres, marrons, blancs, grisos, totes tenen un número diferent pintat a la porta. En canvi, a la dreta hi ha una paret blanca que divideix el carrer. Aquesta paret està ornamentada amb una sèrie de fanals que l'il·luminen. Quan arribem al final del carrer, hi ha un petit aparcament on normalment hi ha una moto i un cotxe, i també hi ha un arbre molt alt i frondós, que dona una sensació de satisfacció. Per això és el meu racó preferit del carrer. Aquest carrer connecta amb la Riera de Premià, i això dona molta facilitat per accedir a la zona comercial del poble. Encara que li falta una mica de color i vegetació i és bastant simple, aquest carrer amaga el seu encant, una olor d'humitat i un ambient de tranquil·litat. En un carrer d'una vila del Maresme hi trobem una placeta anomenada Montserrat Roig. Aquesta plaça està situada sota el carrer Montserrat, a Premià de Mar. És petita i poc coneguda. A mà dreta hi trobem un gran edifici blau amb finestres blanques i a mà esquerra hi ha unes escales amples que permeten entrar a la plaça. En diversos llocs de la plaça també hi trobem bancs, fanals i papereres. Al centre hi ha una tanca de fusta desgastada que envolta un parc infantil. Aquest parc conté gronxadors, un tobogan i diversos animals amb una molla que els fa saltar. Tot està pintat amb molts colors. El meu racó preferit és al final de la plaça, ja que la vegetació és molt abundant. Hi ha matolls i flors de colors verds vist. Quan et poses a reflexionar sota els arbres, és quan veritablement trobes l'encant d'aquesta placeta. Quan et trobes a la plaça, pots ensumar una lleu olor a humitat i pots sentir les alegres rialles dels nens que juguen al parc. En general, l'ambient que respira és alegre i tranquil. La plaça Montserrat Roig pot semblar descuidada, però és un paradís si li saps trobar l'encant. Hi havia una vegada una noia que es deia Elisabet. Tenia 13 anys. Li agradava molt el futbol i ballar. Era baixeta, rosa amb cabell curt i anava sempre a la moda. Però si hi havia una cosa que no li agradava gens era llegir. En canvi, els seus pares eren grans aficionats a la lectura. La seva mare era bibliotecària i 3 vegades a la setmana després de sortir de l'institut, l'Elisabet havia d'anar a la biblioteca, fins que la seva mare acabés el seu torn. Li semblava molt avorrit. Sempre que començava a llegir un conte, llegia 2 pàgines i el deixava. Un dijous a la tarda va anar a la biblioteca com sempre i mentre anava passejant pels passadissos va trobar un llibre molt vell. Li va cridar l'atenció i el va agafar pujant a sobre d'una cadira i se'l va endur a casa. A les 8 en punt el va obrir i va veure que estava buit. Més que un llibre, semblava un diari. Totes les pàgines estaven buides. A la portada posava Anaïs Cram. Tinc una gran idea. Cada dia escriuré una estrofa de coses bones i males que m'hagin passat, va pensar l'Elisabet. El meu germà gran vivia enganxat al videojoc. Estava composseït per aquell aparell que el transportava a un altre lloc, a una altra realitat, on desconnectava de tot i de tots, i parlava i reia com si ho fes en un parc de jocs qualsevol. Eren temps de postpandèmia, on les reunions i les trobades havien quedat en segon pla, i encara quedava per recuperar aquella rutina de places, parcs i gent. Abraçades i petons encara no tocava. Així, tot era normal dins de la normalitat que corria. El meu germà, en Biel, havia trobat un lloc on era lliure. Feia amics i compartia bromes i curses amb altres que, com ell, fugen del quotidià. En el seu món inventat, anomenat Fall Down, la gent es disfressava i participava en curses on havia de superar fites gegants que et queien a sobre, muntanyes de lava de xiclet rosa o martells gegants plens de punxes, mentre que corries per un pou medieval, tot intentant arribar a aconseguir una corona que et donaria el poder de la victòria. Ben mirat, era un món al·lucinant. Corries, saltaves, fins i tot volaves, però al caure sempre podies tornar a començar. No et feies mal, no tenies cops de veritat. De fet, era una enveja pura veure caurir així. Semblava real, però no era. Semblava que et movies molt, però no treies un peu de la cadira. Ara esdevinc jo mateixa. M'ha calgut temps, molts anys i llocs. He estat dissolta i trasbalsada. He dut la cara d'altra gent. He corregut embogida, com si el temps hi fos terrible i vell i m'avisés a crits. Afanya't, o et moriràs abans de... Què? Abans no arribi el matí? O al final del poema estigui clar? O l'amor segur dins la ciutat closa? Ara, ben quieta, sé aquí.
Sentia el meu propi pes i densitat. L'ombra negra sobre el paper és la meva mà, l'ombra d'un mot, mentre el pensament forma qui el conforma, cau pesant sobre la pàgina, se sent. Tot es fusiona ara. S'amalgama del desig a l'acció, de paraules, silenci, la feina, l'amor, el temps i la cara recollits en un sol gest intens de créixer, com les plantes. Tan lent com la fruita que madura, fèrtil, despresa i com sempre consumida cau, però no exhaureix l'arrel. Perquè tot el poema sigui i doni, creixi en mi per esdevenir cançó, fet així, i així arrelat per amor. Ara hi ha temps, i el temps és jove. Oh, en aquesta hora única visc, tota jo i no me'n moc. Jo, la perseguida que embogida corria. Para't i atura el sol. Dóna voltes una i altra vegada, cada hora sense parar, i sé perfectament que no li agrada, però fa que el món pugui girar. Li pregunto per què, amb el voltant ple de foscor, veig un petit mirall cada vegada que miro el seu interior. Li pregunto per les agulles, per què no crida de dolor. Em mira amb els ulls plens de vidres i em respon en un segon. Una flor arbre. El vent no s'emportà les meves paraules, senzillament no encaixaven en el nostre context. Es queden sota el teu reflex, ho miro des de lluny, que així perdura més. Mata l'ocell que canta, et vull sentir a tu. No seràs dolça com el caramel, només com una flor pansida, agramústia i menystinguda. El sol surt per mal costat per tu, li treus la llum i te la quedes per tu. És egoista, però què més dona ningú ho veurà. M'agrada la teva veu desfeta, sense potència, m'agrada com ho dius a cau l'orella, i després la llepes per tancar el secret. Com tu, la flor pansida, t'agrada regar-les, veure com es desfan a la vora del mar, petita cara a Costa Brava. Petita cara on passen les coses grans, però tu no la recordes, ningú ho fa. El record del que no tens cura, el de la meva vida. I reflectida la llum de l'espelma sona aquella cançó de Bowie, Starman Waiting in the Sky. Tots de Starman, tots que acaba la cançó. L'Alícia era una adolescent que patia assetjament escolar per part dels seus professors i companys, pels seus somnis i pel seu físic, ja que era una mica grassoneta. Cada dia havia de suportar els insults i els cops. A ella li agradava escriure cada nit tot allò que li passava i la seva realitat desitjava. Era tard i estava menjant amb els seus pares, i com cada dia va deixar el plat a mitges per anar al lavabo. Ningú sabia per quin motiu ho feia. He d'anar al lavabo, si em disculpeu, va dir amb una veu fina i elegant. D'acord, va respondre la mare. La noia va sortir corrents del menjador i va pujar a la tapa de vàter per començar a vomitar. Sí, ella patia de bulímia. Començava a plorar mentre vomitava i desitjava tenir el cos d'aquelles celebritats. Finalment, es rentava la cara amb aigua freda per desinflamar els ulls i sortia. Sortia amb un somriure forçat a la cara. Què estàs fent? Va preguntar el seu pare. Res, el mateix de sempre, rentar-me les dents, va dir amb una veu tremolosa. Va tornar a la seva habitació, es va posar els auriculars i va començar a escriure. Escrivia tot el que sentia, però sobretot el que volia que li passés i com volia ser. La realitat i la fantasia són les dues cares d'una mateixa moneda. El nostre cos està en la realitat, mentre que la nostra ment està en la fantasia, deia en veu baixa mentre ho escrivia. S'havia fet el dia quan es va despertar recolzada a l'escriptori amb el diari contra la seva cara. Va guardar el diari i va sospirar. Ja comencem el dia, de nou. Vam començar a córrer. El meu marit era bastant ràpid, jo sempre havia sigut lent. Quan fèiem educació física a l'escola sempre m'escollia en l'últim. Des que tinc ús de raó sóc el diferent, l'inútil, l'afeminat, l'amanerat, el covard i tot un seguit d'adjectius, cadascun pitjor que l'anterior, que sempre m'han dit a totes bandes. El meu home ja era uns quants metres més enllà, quan les meves cames ja no donaven més de si. Vaig caure a terra esgotat, pregant per tal que aquells homes no em fessin res. Van començar a donar-me patades. Feien mal, però no tant com quan el meu pare em va dir que no m'acceptava i que per què no era un noi normal. Van començar a donar-me cops de puny al cap. Feien mal, però no tant com aquell cop que el pare de Mateu ens va prohibir veure'ns durant un mes, quan encara érem xicots. Tota la violència del món mai no faria el mateix dany que el que em provocava la por a ser jo mateix. El meu marit, en mirar cap enrere i veure la brutal pallissa que aquells dos individus m'estaven propiciant,
Va tornar sobre les seves passes i va intentar defensar-me amb totes les seves forces. Va ser inútil. Un dels homes el va deixar inconscient just abans que jo, marejat i amb la vista borrosa, donés el primer i últim crit més fort i esfereïdor que he donat a la meva vida. Mateu, vaig cridar. Maricó va ser l'últim que vaig escoltar abans de morir. Al cim d'un promontori que domina les zones de la mar, quan l'as del rei cap a ponent declina, me'n pujo a meditar. Amb la claror d'aqueixa llantia encesa, contemplo mon no res. Contemplo el mar i el cel i llur grandesa m'aixafa com un pes. Eixes zones, mirall de les estrelles, me guarden tants records, que em plau reveure tot sovint en elles mos somnis que són morts. Aixequí tants castells en eixes ribes que m'aterrada el vent, amb ses torres i cúpules altives d'avori, d'or i argent. Poemes, ai, que foren una estona joguina d'infantons, petxines que en un instant surten de l'ona per retornar al fons. Vaixells que amb veles i aparells s'ensorren en un matí de maig, lletes d'or que naixen i s'esborren del sol a primer raig. Idees que m'acursen l'existència d'onze amb escalfor, corf agafa que s'endú amb l'essència la mosteïda flor. A la vida o al cor quelcom li prenen les zones que se'n van. Si no tinc res, les zones que ara em venen, diu-me, què voldran? Amb les del mar o amb les del temps un dia tinc de rodar al fons. Per què, enganyosa poesia, m'ensenyes de fer mons? Per què escriure més versos en l'arena, platja del mar dels cels? Quan serà que en ta pàgina serena los escriuré amb estels? La por. La por només és una paraula, per tant la pitjor por és el propi mot. Es considera que la por ens fa vulnerables, però ens fa més forts i valents. La por no es supera, es controla i aprens a viure amb ella. Comences sense saber què fer o com gestionar-ho, ja que et fa por enfrontar-ho. Cosa que implica reflexionar, deliberar i confiar. Confiar en que ho pots fer, només has de tenir fe. Cal dir que sense por no hi hauria valentia, ja que sense l'altra cap viuria. Només tu. Vull que sàpigues que gràcies a tu sé qui sóc, que et dec molt, tant que no sé ni quan, que t'enyoro de tant en tant els matins i també a les nits més fosques i sordes, quan em sembla que encara ets al meu costat. Ho recordo tot a tu, fins i tot les teves paraules, l'escalf del meu cor, encara que no t'ho semblés. Recordo aquells 3 petons ben comptats i sembla un no res. Era i és el meu petit tesor, tu. Llums i ombra. Quan miro el meu interior, veig zones de llum, però també hi veig ombres. Podria dir que la llum és allò que m'agrada de mi, de com soc, rialler i amic dels meus amics. Les ombres, però, també són una part de mi, que podrien esdevenir llum. L'ombra més gran s'atossudeix a no reconèixer els errors davant dels altres. I en tothom hi ha ombres on treballar, al límit de la llum. Ella valora escapar-se. Puc canviar-me a mi mateixa més fàcilment del que puc canviar-te tu. Podria deixar-me créixer l'escorça i convertir-me en un arbust, o tirar enrere en el temps i canviar-me per la imatge de dona pintada a la paret de la cova, amb l'estómac inundat, inflat de fertilitat, la cara feta una granadura, un embalum, reina de les termites. O millor, accelerar-me, disfressar-me amb els artells i els vels de venes porpres de les senyores grans, fer-me artrítica i distingida o un gir més enllà, esfondrar-me tota jo en el teu llit, aferrada al meu cor i estirar el llençol nostàlgic per damunt del meu somriure de comiat encerat, la qual cosa seria inconvenient, però definitiva.
Què és l'amor? És precisament això, aquesta pregunta, aquest dubte. És una cosa tan gran que ni tan sols un mateix és capaç de trobar les paraules adequades per definir-lo. És aquesta sensació que simplement no aconsegueixes descriure, ni fins i tot amb centenars de paraules. Per què és màgia? Perquè la màgia simplement no té lògica. La veus, l'escoltes i fins i tot la sents, però no té explicació. Doncs això és l'amor, un sentiment, enorme, intens, profund i màgic. L'amor, una connexió, un eix sense necessitat del físic, molt més del que qualsevol altre fenomen mai podrà unir. Només màgia, amor i connexió. Joves cansats de la pressió constant, de no donar l'abast, de sentir que són un cas a part i de saber que no encaixen a cap costat. Guerres internes devorades per un instint caçador, on lluiten la realitat contra la ficció, la veritat contra la imperfecció. Set de venjança contra una ferida incurable, creades per unes simples paraules, paraules que mai seran oblidades. Aquesta és l'última, nois, va cridar a la llunyania. Es va girar cap a nosaltres i ens va mirar amb una expressió de felicitat, mentre que nosaltres la vam mirar amb terror. El Mikey va saltar de seguida. «Dorota, corre!» Vam observar com darrere de la Dorota s'obria un portal enorme i morat. Tots vam córrer cap a ella, quan de sobte va sentir una potent força que ens atreia cap al portal. Vaig notar com el vam traspassar. Vaig estar uns minuts inconscient. Vaig mirar al meu voltant desorientat i vaig poder veure que érem en alguna espècie de sala blanca amb molta llum. Vam escoltar una veu femenina al fons. «Ha funcionat, Dr. Sherman! Ho hem aconseguit!» Abans que et conegués, la meva vida era senzilla. Una noia que feia el que li deien. Estava sola, asseguda en el silenci. Vivia amagada entre els meus sentiments. Ocultava el meu veritable ésser entre els ideals de la gent. Abans de tu no coneixia l'amor. Aquest mai m'havia donat una casa. Però vas arribar tu, il·luminant-ho tot al teu pas, fent-me sentir que era jo que la gent no parava de parlar-ne. Necessito fugir d'aquí, amb tu al meu costat, perquè tinc la sensació de que no podríem envellir juntes. Aquest futur m'aterreix, perquè no ho vull perdre't ara, perquè sento que quan et miro als ulls estic mirant a la meva mitja taronja. Vull poder ser teva tota la vida i estimar-te cada dia més. Va ocórrer un divendres fred d'hivern. Els carrers estaven deserts i els meus passos ressonaven tant que semblava que m'estiguessin seguint. Faltaven 10 minuts perquè l'autobús que passava a les 3 arribés i pogués arribar a casa. Aquell dia estava tan cansada, ja no recordo el per què, però el fred era corrosiu i les meves parpelles sucumbien al poder de la son. L'autobús va girar a la cantonada i es va parar davant meu. La porta es va obrir i la conductora, que deia ser nova, ja que mai l'havia vist, no em va ni mirar. Vaig pujar, pagar el bitllet i finalment em vaig dirigir cap a un seient qualsevol. Vaig treure els auriculars per escoltar música i vaig recolzar-me a la finestra. Els meus ulls es van tancar i em vaig submergir en un somni intranquil. S'hauria d'haver quedat en aquesta posició, analitzant des de lluny la situació, però no va poder contenir els seus impulsos i va haver d'acostar-se uns metres. Es va recolzar sobre el tronc d'un arbre i va escoltar. Va escoltar els forenses dictaminar el sexe i l'edat de la víctima. Va escoltar la inspectora Morgan, maleint en veu baixa en assabentar-se que es tractava d'un nen. Va escoltar també un parell d'agents rient un acudit i el seu superior recriminant-los per la seva falta de decòrum en aquella situació. Aviat va saber que era hora d'anar-se, perquè no tardarien en adonar-se compte de la seva presència. Tot i que s'ho estava passant d'allò més bé, va fer cas als seus instints i es va posar a caminar, lentament i arrossegant els peus pel paviment en direcció al motel on s'allotjava. Ara esdevinc jo mateixa. M'ha calgut temps, molts anys i llocs. He estat dissolta i trasbalsada. He dut la cara d'altra gent.
He corregut embogida, com si el temps hi fos terrible i vell, i m'avisés a crits. Afanya't, o et moriràs abans de... Què? Abans no arribi al matí? O al final del poema sigui clar? O l'amor segut dins la ciutat closa? Ara, ben quieta, sé aquí. Sentir el meu propi pes i densitat. L'ombra negra sobre el paper és la meva mà, l'ombra d'un mot. Mentre el pensament forma a qui el conforma, cau passant sobre la pàgina se sent. Tot es fusiona ara, s'amalgama del desig a l'acció, de paraula a silenci. La feina, l'amor, el temps i la cara recollits en un sol gest intens de créixer, com les plantes. Tan lent com la fruita que madura, fèrtil, despresa, i com sempre consumida cau però no exhaureix l'arrel. Perquè tot el poema sigui idoni, creixi en mi per esdevenir cançó, fet així i així arrelat per amor. Ara hi ha temps, i el temps és jove. Oh, en aquesta hora única vist tot això i no me'n moc. Jo, la perseguida que embogia corrida, para't, para't i atura el sol. M'estimo amb incertesa. Desitjo que m'estimis, ho desitjo sense saber-ho. Sense saber que et necessito, em trenco quan no et sento. Eres amb mi quan no ho sabia, ara que ho sé ja no hi ets. Vas lluitar i jo t'allunyava, ja ara que et vull, on ets? Per tots ells i elles. Només pots veure el temps passar. Els dies són més llargs, les nits són més fosques i els dies no tan clars. No saps què passarà demà, l'angoixa t'abraça i no et deixa escapar. I l'única certesa que tens és que ells mai no t'abandonaran. Tots aquells joiosos de veritat, aquells que per tu tot ho farien, i per molt que et rumiïs com, mai no els hi podràs compensar. Tot el que m'han regalat, tots els moments difícils on ells han estat. Durant l'últim any i mig sempre m'han fet sentir especial. Perquè ara em toca a mi, que per la resta dels meus dies mai em podria perdonar que cap d'ells patís cap mal. Sé morir, sé viure, sé fer pondre el meu sol, sé fer mal soc de vidre. Allà on les paraules no arriben. Necessito abraçar-te per darrere, notar el teu cos contra el meu, estar entre la calidesa dels teus braços. Necessito que em diguis que tot anirà bé, encara que després no sigui així. Necessito els teus petons i els teus cabells fent-me pessigolles a la cara. Necessito refugiar-nos sota els llençols, amagant-nos d'aquest món i oblidar-lo per uns instants. I si t'adorms abans que jo, et diré que t'estimo a cau d'orella. I si m'adormo abans que tu, només espero que en mirar-me t'enorgulleixis de la persona que hi veus. I si per una casualitat ens adormim a la vegada, sabré que tot va bé i ens trobarem allà on les paraules no arriben. I és quan dormo que hi veig clar, és la brisa i la marea, és com taronges del canà, soc tardors i primavera. M'havia relaxat, i segurament aquest va ser l'error més gran. Creia que en aquell hotel de mal amor ningú em coneixeria, ningú em buscaria. Podria estar sol, fora de perill, gaudir de la llibertat que irònicament es trobava entre quatre parets sense sortida. Però em vaig equivocar. Quants errors podem cometre sense adonar-nos-en? Quantes vegades confiem en una suposada sort? No em podia permetre confiar en res ni ningú, i això fa el mal. Et va trencant per dins lentament, et fabrica una carcassa que t'allunya de la resta de persones, et colpeix i et destrueix. Sí, aquesta era la meva història cada dia. Jo, un noi de 15 anys, homosexual i afeminat, vivia en una família religiosa i homofòbica. Per aquest motiu el meu avi no acceptava el fet de tenir un net com jo, sent així que em maltractava constantment, psicològica i mentalment, arribant molts cops a abusar-me amb l'excusa que jo era per educar-me i fer-me un home de veritat. La meva mare era l'única persona de la família que m'ajudava i m'acceptava. A vegades hem de deixar-nos estimar, hem de deixar que ens estimin, que ens diguin que tot anirà bé. D'altres necessitem que ens diguin que ens estem equivocant, que allò que creiem que està bé no ho està, que potser estem fent mal a algú. Però tot això, totes aquestes coses, passen a ser secundàries quan no som capaços d'estimar-nos i conèixer-nos a nosaltres mateixos. I és aquí on comença la meva veritable història, on segurament comença la meva història. La discoteca. Recordo aquella nit de manera molt borrosa. De fet, no recordo més que aquella nit. La sensació de no ser jo qui controlava els meus pensaments, sinó el meu cos, m'esgarrifa, sento por, molta por. I el pitjor és que no conec res, res ni ningú, ni tan sols em reconec. La meva intenció era sentir-me lliure, em sentia buida i volia omplir el cubet buit.
Volia sentir-me viva, lliure, diferent, deixar de sentir-me jo, només per una nit. Mai havia tingut aquesta necessitat, o potser sí, però l'esquivava. En aquell moment, només pensava en oblidar tot allò que em provocava dolor, que feia del dia un turment. Malgrat la por a perdre el temps que tenia a l'Oleg, el jove es prenia la vida amb calma com s'ho podia permetre, i aquell matí no tenia pressa. Observava la vida al seu voltant, fixant-se en detalls que molts altres passarien per alt. Caminava lentament amb la seva motxilla a l'esquena, mentre contemplava les fileres d'arbres que s'extenien fins al més enllà a banda i banda del riu. Arribat al pont, s'hi va aturar al mig i es va recolzar en una de les seves vores. Va mirar cap avall, només per trobar-se amb el seu reflex deformat pel lleuger moviment de l'aigua, i va comprovar que encara li quedaven 20 minuts abans no obrís el Palau del Cel, la seva cafeteria preferida. Just quan va aixecar la mirada la va veure. Una noia, que no devia ser gaire més gran que ell, s'allunyava amb 2 barres de pa que sobresortien d'una bossa de roba de color clar. Aquesta noia, murmurà l'Oleg pensatiu. En aquell moment sentia el soroll d'una bicicleta darrere seu topant amb alguna cosa, i es girà tan sols per veure com un noi s'aixecava del terra i marxava avergonyit. Quan va voler tornar a mirar en direcció a la noia, que tot just havia vist, aquesta ja havia desaparegut entre carrers. A qui voldria enganyar? L'havia trobat atractiva. Però el que més li havia cridat l'atenció era que, tot i no haver-la vist mai abans, tenia la sensació de conèixer-la. Al meu pit un cor sencer, a l'estómac papallones, a les mans fruits d'esbarger. Torno a tancar els ulls i ploro desconsoladament. On ets i on has estat, Sofia? Em busques encara? Em penses o ja ni tan sols recordes qui sóc? Les teves paraules continuen sent certes al dia d'avui? De quina manera he perdut la meva vida sense la teva companyia? Jo també estic enamorada de tu, més de 2 dècades després de la nostra separació. Ni home ni sang han fet que oblidés la teva puresa, la teva essència, els teus valors. T'he estat enyorant cada dia de la meva vida. Ens he imaginat corrent de nit per Trastevere més vegades de les que he tocat els llavis del meu marit. Pobre Miquel, i pobres tots els homes que han estat tan sols un pedaç per tapar la ferida d'una bala que encara està tendra. No em sap greu per ells, més he hagut de patir jo. Ell és la meva única via per l'acceptació social i tu eres el meu camí cap a la plenitud. És clar que no he deixat d'escriure. He escrit sobre tu, sobre nosaltres i els nostres somnis. Mai he presentat les meves obres a les editorials perquè no els he volgut fer perdre el temps. He estat mestre d'escola de barri. Els he parlat de Verdaguer amb la mateixa passió que ho feia amb tu. No he viscut des d'aquell moment. He rigut, he estimat, m'he banyat a la platja, he cantat a ple pulmó, he passat nits desperta, he gaudit fent el que més m'agrada, però no t'he trobat enlloc. Sempre t'he pensat i mai he estat capaç d'oblidar-te, Sofia. He intentat construir una vida nova i he fracassat. Tu eres la meva única glòria i el meu únic anhel. Tenint-te a prop, sentia que podia arribar a tot arreu on em proposés. Érem imparables. Eres el meu paradís. Tant se val. De res em servirà lamentar-me de tot el que he perdut. Vull agrair la vida que em va ensenyar a estimar i ens va regalar la una a l'altra. Per aquells anys efímers puc dir que sóc afortunada. Mai n'hauria tingut prou. Tanco els ulls i fins i tot et puc veure asseguda al meu costat. En una altra vida ens trobarem i creuarem la Mediterrània agafades de la mà. I ara, que no em queda ni tan sols temps, només desitjo trobar-te als Camps Elisis. Allà sí que podrem gaudir dels fruits prohibits. Jo record les tardes bones i cançons a mig desfer, el gat vell que m'ha vist créixer o fer el punqui pel carrer, treballar els caps de setmana i no veure't els feiners, estimar-te com la terra que fa viure els cirerers.